Pues una experiència formidable, m'ha encantat molt que el míster em doni alguns minuts. Enfrontar equips forts de primera divisió, jo donant el millor que puc, sempre ho donaré i continuar per tindre un futur. Hem acabat amb una victòria, jo amb el camp, amb els meus amics, els meus grans jugadors de l'Inter, com vull arribar jo, i una experiència formidable i m'ha encantat el joc amb ell. Sí, un home de club que porto des de petit, sempre lluitant per aquest escut, que sempre m'ha agradat i ho continuaré fent. I moltes gràcies al club per donar-me oportunitats i sempre donaré el millor que puc amb aquest escut.